Alerte, la Terre a disparu. En te sauvant la vie en 912, j'ai changé le passé. J'ai probablement provoqué la disparition de la Terre. Ce qui signifie que nous sommes probablement les deux uniques terriens de la galaxie. Je suis le prince Baral, héritier du trône d'Aldébar III. Les Aldébarans sont les seuls à s'opposer aux terribles Vlagos qui veulent conquérir la galaxie. Valérian et Laureline, je vous attends sur Aldébar III pour une très grande occasion. Acabem d'entrar al gran imperi dels planetes units d'Aldebar. I aquest què? Què et sembla? Ostres, vestida així faràs més goig que la núvia. Només m'ho dius per quedar bé. La princesa Pirna té moltíssima més classe que jo. No hi ha ningú que tingui més classe que tu. Ningú. Sí, no estic gens malament. Em quedo aquest, doncs. Molt ben triat, li quedarà molt bé. El pot passar a recollir demà per la botiga. Fi de la connexió telehologràfica. Valerian i Laureline. Temps d'estimar. Estem a punt d'entrar a l'atmosfera d'Aldebar 3. Aquí, torre de control. Benvinguts al Aldebar 3. Us hem fet una lectura de la ment i teniu permís per aterrar. Canvi i fora. Cada vegada que venim al Aldebar 3 em quedo embadalida. Tens raó. És el planeta més bonic de tota la galàxia. A part de la Terra, esclar. Vols dir que l'arribarem a trobar mai, la Terra? Ens haurem d'esperar que l'esfera espaciotemporal es torni a posar en marxa. Ja ho sé. El problema és que només hi ha una persona en tot l'univers que la pugui fer funcionar. El senyor Albert. Doncs sí, teniu tota la raó del món, però no m'hi penso ficar jo. Modificar el pas del temps sempre ha sigut un joc molt perillós. Té l'esmorzar a taula, senyor Albert. Moltes gràcies, MacDougall. Ara vinc, tinc una gana que em moro. Amics meus, benvinguts al Aldebar 3. Gràcies. Laureline. Princesa? Us desitgem molta felicitat. Moltes gràcies, però no cal que em feu tants compliments. Em podeu dir Pirna. Quina nau més estranya. Sí, fa por i tot. És la Força Negra, la nau espacial del gran emperador de Vlagos. Heu convidat el gran emperador de Vlagos al vostre casament? Si depengués de mi, el faria tornar ara mateix al seu planeta, aquest ésser repugnant. I hem convidat tots els emperadors, reis, presidents i primers ministres de la galàxia. Els hi volem demostrar que és possible viure en harmonia. Francament, no crec que els Vlagos hi estiguin gens d'acord. Jo no us penso donar la benvinguda. Oh, princesa Pirna. És molt amable d'haver vingut a rebre'ns en persona. Li agraeixo. Príncep Baral. Guardes, acompanyeu el gran emperador i el seu seguici a les seves estances. Ah, m'encanta l'hospitalitat dels aldebarans. I
I mira qui tenim aquí. Els dos terrícoles. No us en perdeu ni una, vosaltres. Oh, en Valerian i la Lorelin. Per fi ens coneixem en persona. Ja sé que sou uns joves molt emprenedors. En Gorgiodol us detesta. Vés a saber per què. I vostè, gran emperador, també sent el mateix? Tot el contrari. Jo per vosaltres sento un gran interès. Que tingueu tots un bon dia, príncep, princesa. És impossible llegir-los la ment. Porten casquets antitelepàtics. Lorelin i Valerian, ciutadans honorífics dels planetes units d'Aldebar. Ho has notat, que tots ens estan llegint la ment? Sí, és una sensació bastant desagradable. Benvinguts. És un gran plaer tornar-vos a tenir aquí. Això és per vosaltres. Són uns penjolls antitelepàtics per protegir els vostres pensaments dels tafaners i per fer que la vostra estada sigui del tot agradable. Són molt efectius, aquests penjolls. És tot un descans. I molt pràctics. Si algú et vol llegir el pensament, ho saps de seguida, perquè la pedra s'il·lumina. Benvinguda, Pirna, estimada meva. Sí, ja és aquí. És la princesa. Quina bellesa. Li presento la dona que perpetuarà el seu llinatge, emperador Atral. Pirna Alcali, princesa del sistema de Galbaran, ordinadora suprema dels pobles de Fulgaran, gran jerarca dels regnes de l'escut d'argent. El meu imperi és seu, majestat. Quan s'hagi casat amb el meu nebot, serà el meu imperi que passarà a ser seu, princesa. Pensi que algun dia en Baral serà el meu successor. Fa dies que tinc migranya i no em passa. Falta un convidat. La puntualitat no ha sigut mai el meu fort. No cal que em presenti. Què fa aquest aquí? Vols dir que l'han convidat? És increïble. Àlcia! Perdó per fer tard. No sabia quin vestit posar-me. No pateixis, dona. Hi has fet bé. Fas molt de goig, així. Ah, moltes gràcies, majestat. Algun dia les coses canviaran i ens podrem casar. No! Àlcia! Estem condemnats a viure un amor clandestí. Me'n vaig. No em busquis, sisplau. Adéu, amor meu. Àlcia! No n'estimaré mai més cap altre. No hauries d'haver vingut. Per què no m'ho havia dit que havia convidat l'Àlcia? Perquè volia que fos una sorpresa. Sembla que us coneixeu bé, vosaltres dos. No t'escarrassis a llegir-me la ment. No tinc res per amagar. En Baral i jo vam estudiar junts a la universitat. Feia una bona colla d'anys que no ens vèiem ara. Brindem per les velles amistats retrobades, doncs. Ben dit. Brindem tots. Per les velles amistats. Lorelin. Què vols? No trobes que hi ha molta més tensió a l'ambient des que ha arribat l'Àlcia?
Avui farà un dia preciós. El podrem aprofitar al màxim. Bernala, el racó més bonic de la galàxia. Avui és un dia festiu i la gent aprofita per venir aquí a comprar. L'Alci ens espera a la millor taverna de la ciutat. Doncs sí, vaig anar a aquella botiga que em vas dir i el vaig trobar molt bé de preu. No hi ha gaires forasters aquí. No, perquè saben que n'hi ha que dominem la telepatia i tenen por que els hi descobrim els secrets més ben guardats. El que no saben és que només som 20 o 30.000 en tot l'imperi Aldebarà, que en total hi deu haver uns 70.000 milions d'habitants. I d'aquests 20 o 30.000, només 1.000 pertanyen a l'Orde dels Elegits. És a dir, al govern d'Aldebar. No són gaires. Així, per estadística, els únics que hi deu haver en tot el carrer deveu ser vosaltres tres. Segurament. No. Detecto la presència del ministre d'Ecologia en una botiga d'antiguitats. Està triant el nostre regal de noces. Què tens? Res. Ja em passarà. Anem a caminar una mica. Què passa? Anem un momentet a buscar els vestits que havíem encarregat. No trigarem gaire, no patiu. Quedem aquí mateix d'aquí a una hora. Moltes gràcies per tot. Aquí sempre hi seran benvingudes. Trobo que és una llei molt ximple. T'hauries de poder casar amb qui volguessis. Si fos de la noblesa d'Aldebar, m'hauria pogut casar amb en Baral sense problemes. Però si ets la fillola de l'emperador. Sí, però els meus pares no eren de família noble. Eren els jardiners de la ciutat imperial. Quan van morir, l'emperador em va acollir i em va educar com si fos filla seva. Ja us està bé. Àlcia! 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 Està en estat de xoc. La ferida del braç és superficial, però el xoc que ha tingut ha sigut molt violent i l'ha desconnectat de la realitat. I els hi passa a les persones amb capacitats telepàtiques. Oh, no hauria d'haver vingut al casament. No hauria d'haver vingut. I quan sortirà del coma? En pot sortir d'aquí una hora o d'aquí 30 anys, no es pot saber. Ens venjarem. Ja li he dit a l'emperador, ens està esperant. Hem interrogat els agressors. Són assassins professionals. Els hi han pagat 25.000 blutocs per fer la feina, però no coneixen la persona que els ha contractat. Això ha sigut cosa dels Blagos. De totes maneres, el casament se celebrarà demà tal com estava previst. Veig que ets home d'idees fixes. Llavors proposo que els hi oferim protecció. En Valerian pot vigilar en Baral i jo la Pirna. Trobo que és una idea excel·lent. Molt bé, doncs, tenint en compte que haurem de passar moltes hores juntes, t'agrada l'escalada? He de reconèixer que ets molt bona escaladora. Tu també te'n surts força bé. Soc de les que sempre procuren destacar en tot el que es proposen. Ahir, quan l'Àlcia va entrar a la sala, de seguida vaig veure que encara n'estic enamorat. I tot i així et penses casar amb la Pirna? La Pirna és la dona de la meva vida i és una noia que té tanta vitalitat. Com us vau conèixer? Com va anar? Va ser en una festa que havia organitzat l'emperador. Ara fa uns quants mesos. És tan estrany, no me'n recordo de res d'aquell dia, però tinc la impressió que la conec de tota la vida. Quin goig que fan, aquests nòrgils. Amb això en tinc per uns quants mesos. Ara feia dies que se m'havien acabat. És per les migranyes. En sintetitzo les flors i em faig píndoles. El meu destí és arribar a dalt de tot. Aquí m'hi sento com a casa. Sí, algun dia seràs l'emperadriu d'Aldebar. I això no és res. Arribaré molt més lluny arribaré. Sentint-te parlar, sembla que vulguis arribar a dominar tota la galàxia. Diguem que tinc una missió i que l'he de complir. Fa 15 anys van assassinar els meus pares en un acte de covardia.
Això que dius és horrorós, no en sabia res. Però sé qui ho va fer, i la meva venjança serà letal. No ho entenc. Si saps qui ho va fer, per què no el denuncies i que es faci justícia? Entregar-lo a la justícia seria un càstig massa lleu. El culpable ha de patir. El vull veure com s'arrossega davant meu. No crec que en Baral la comparteixi, la teva set de venjança. I et ben asseguro ara que en Baral farà tot el que li mani. No el coneixes gens bé. En Baral és un noi molt íntegre. I tant. I té uns amics que li donen molt bons consells. En Valerian i la Laureline, que el protegeixen i li són fidels. Exacte. Uns amics que faré molt bé de desempallegar-me'n ara mateix. Veig que ets de les que no es rendeixen fàcilment. Adéu, Laureline. Adéu, Laureline! Que burro que sóc, sembla mentida, ja no me'n recordava d'això. I jo que em pensava que avui seria un dia tranquil. Em començo a posar nerviós. I haurien d'haver tornat la Pirna i la Laureline. Valerian, ho té per costum la teva amiga de no presentar-se quan ha quedat? Tota la tarda que l'espero. Què vols dir, que no era amb tu? No, m'ha dit que anava a canviar-se i ja no l'he tornat a veure. No la trobo enlloc. Faré que regirin tota la ciutat imperial. He escanejat tot el planeta, però no he pogut localitzar el seu braçalet. O el té apagat o se n'ha anat del Debar 3. Això no té ni cap ni peus. Com pot ser que hagi desaparegut així, de cop i volta? Laureline? Hem de parlar. T'he d'explicar una cosa terrible. He sentit a dir que la teva amiga ha desaparegut sense deixar rastre. Sí, és que tenia altres compromisos més importants. Tal com mana la tradició del nostre imperi, i abans d'unir en sagrament la vida d'aquests dos joves, la princesa Pirna i el príncep Baral, si hi ha algú dels presents que tingui motius vàlids per oposar-se a aquest matrimoni, que s'alci i parli ara o que calli per sempre més. S'ha acabat, Pirna! Àlcia! M'oposo a aquest matrimoni! Jo també! Acuso la princesa Pirna d'haver-me volgut assassinar! I jo l'acuso d'haver-nos amagat la veritat deliberadament amb aquestes píndoles de Norgil, una substància que permet ocultar els pensaments en presència de persones amb poders telepàtics i que està prohibida al Debar 3. La que t'has pres abans de la celebració estava feta de midó. Mentre dormies he canviat el contingut del flascó. Ara la ment de la Pirna al Cali és com un llibre obert. Endavant, us convido a fer-hi un cop d'ull.
Encara som aliats, benvolguda princesa. A partir d'avui canviaran moltes coses a la galàxia. N'estic convençuda, majestat. Ja ho crec, fa molt. Príncep Baral, feia temps que no ens vèiem. Em vol treure a ballar? Amb molt de gust. Sóc la dona de la teva vida, però no recordaràs que sóc jo qui ho va dir. Ets la dona de la meva vida. Em vas hipnotitzar, traïdora! Fixeu-s'hi bé. Són les persones que heu d'eliminar. Adéu, Lorelin. Es pot saber com t'ho has fet? Eres morta. Sóc de les que no rendeixen fàcilment. No et servirà de res llegir-me la ment. Atenció, guardes! Deteniu la Pirna i aneu a buscar el gran emperador! Per què no me n'havíeu dit res? Perquè no ens hauries cregut, encara que ens haguessis llegit la ment. La Pirna et tenia sotmès a un control hipnòtic molt subtil. Ho sento, i espero que algun dia em perdonis. Explica-me'n fins a l'últim detall. Quan la Lorelin va caure del penya-segat, vaig detectar els seus pensaments i vaig sortir del coma. Però si és impossible, que no portava el penjoll antitelepàtic. El vaig perdre durant un momentet de no res, però l'Alcia en va tenir prou per detectar que estava en perill. I, evidentment, quan va recuperar el penjoll antitelepàtic, hi vaig perdre el contacte de seguida. Però vaig tenir temps de veure que queia des d'un lloc molt alt. Encara estava molt feble i vaig passar unes quantes hores més inconscient. Llavors vaig anar a veure en Valerian i la vam sortir a buscar per totes les muntanyes de la regió fins que... Mira, és allà, ja l'hem trobat. Ja era hora. Què hi fas aquí? Què t'ha passat? Res, que la Pirna m'ha tirat del baix d'aquesta muntanya. Què? Sí, jo pensava que em mataria, però llavors ha passat una cosa molt estranya. Just abans d'arribar a terra, alguna cosa m'ha aturat. Ha sigut una sensació tan rara com si hi hagués una mena de xarxa invisible. Adéu, Lorelin! M'he passat una hora fent veure que era morta i després us he esperat. Estava convençuda que em trobaríeu. El braçalet detecta la presència d'un camp d'energia repulsòria. És tecnologia terrícola. I és el que t'ha aturat la caiguda. Això és que va venir algú a salvar-me la vida. Algú que sabia que m'havia de morir. Perquè allà on vaig caure hi vaig trobar un altre objecte de la Terra. Se li va deixar el que em va salvar. Mira. Una poma? El senyor Albert. Va fer un salt en el temps i va col·locar el camp d'energia repulsòria damunt de la roca just abans que hi caiguessin. No se'ls hi pot amagar res, a aquest parell.